El fill de puta aquest de 210... Mira, el veig. Té molts d'arbres aquí. M'ha vist, L'he tocat. M'ha tocat 2 cops. Joder, l'he tocat 3 o 4 cops, tio. Té un SKS, no? M'he de curar, No veig res, tio, d'aquí, Boníssim, Adri. L'has matat? Sí, Vale, ens aguantem aquí, Ha caigut directe, no? sí. Pel mig del camp, tio. Tiro la granada allà baix, aviam si el toco. Tiro unes quantes, de fet. He provat tirar-la a l'altre costat, així... No la flauta... Estic veient, crec. M'ha rebentat un altre, tio. No l'he vist. Està a 30. El veieu? Jo n'he tirat un, però no sé... A 30 n'hi havia un, Jo he matat el de 30. Vale. Sí, s'està tancant. Dani, corre. On està, tio? Ara vindré. El tens davant, Dani, Està allà. el tens davant. Tira la granada, Dani. On és davant? Igual que l'altra vegada, tio!